Des d'ENDI també hi ha una hipòtesi, que era la de treballar per promoure un turisme més responsable i sostenible. És a dir, de quina forma podíem transformar el model turístic actual, que ja arrel de la Covid va quedar totalment obsolet, i promoure iniciatives que tinguessin aquesta mirada per donar resposta a iniciatives més socials i més mediambientals. En el nostre cas, el programa Impulsem el que fas ens ha ajudat a testejar un projecte, a innovar amb una iniciativa de turisme responsable i a crear una nova oferta turística basada en principis i criteris de turisme responsable. Jo crec que és imprescindible generar espais per promoure sinergies entre els diferents projectes i entitats. Llavors, jo crec que ha estat una jornada profitosa i el que nosaltres n'extraiem d'aquí és la necessitat de promoure més espais per les entitats per poder generar aquestes sinergies i al final construir propostes més sòlides i més innovadores entre totes. Des de la nostra mirada com a entitat del tercer sector, pensem que és imprescindible que el sector públic s'impliqui en acompanyar i reforçar les entitats que vulguin promoure, no?, iniciatives que millorin la qualitat de vida de les persones i que d'alguna manera donin resposta a reptes globals, com emergència climàtica, pobresa, no? Pues, per tant, per nosaltres és imprescindible que hi hagi aquesta vinculació o aquest suport per part del sector públic.